Aprofitant que avui se celebra el Dia de la República, Esquerra Unida demana que Palma sigui declarada com a ciutat de pau i dels drets humans. Per això els membres d'aquest partit, tot i estar satisfets amb la feina feta al llarg d'aquesta legislatura, amb l'eliminació dels símbols de la dictadura, volen que desapareixi aquest monument símbol del franquisme. Però com a contrapartida a la seva desaparició proposen un altre monument que exalti la llibertat i la pau. Consideren que s'ha d'acabar amb les contradiccions que a hores d'ara encara es tenen envers dels drets humans. De la exaltación de cosas.